Hola, bona vesprada. Estem ací amb Toni Sales, artista faller, i l'anem a fer unes preguntes. Bona vesprada. Bona vesprada. Com solen dir, tots els anys, al dia següent de que se cremen les falles, els artistes fallers soleu començar directament ja les falles del pròxim any. Això és veritat? Sí que és veritat, perquè en seguida, només acabar, ja estem en la faena dels projectes i tot el que conlleva la faena nostra. I quant de temps es tarda en fer una falla, aproximadament? Bueno, això també depèn de la grandària del personal que tu tingues en plantilla, però en fi, una falla pot costar, una falla mitjana, entre mes i mig i 2 mesos. Normalment, com és el procés de muntatge i de fabricació d'una falla? Lo primer és el projecte. Després del projecte n'hi ha que estudiar la manera de que aguante arreglo a la fusta que tens que ficar-li perquè de més grossària o de menys i les traves que tens que ficar-li, però sempre tot en fusta i sense gastar molt de ferro, perquè el ferro només entra en les tatxes. I es té en compte a l'hora de crear-la, quan es crema la falla, que caiga en un pla cap a baix? Bueno, això depèn molt també de conforme estiga feta la falla. El que caiga tota una és molt difícil saber-ho, o sigui, pot caure per un costat o pot caure per l'altre també. Aproximadament, quan sol costar una falla? Els casals fallers tenen un pressupost? Sí, els casals fallers tenen un pressupost, encara que siga baix, per lo que és el monument, però tenen un pressupost per això, pot costar. És molt variat perquè ja sabeu que les falles d'especial se gasten a lo millor 300.000, 400.000 euros i n'hi ha falles que se'n gasten 3.000. O sigui que això depèn també de cada poble, cada ciutat. I creu falles només per a pobles o també per a la capital de València? Per a la capital també. Per a pobles de la contornà, fins inclús per a Castelló, en Almenara, i per a la capital de València també. Les crítiques que caracteritzen els ninots fallers, qui les elegís? Normalment, a no ser que la comissió tingui alguna crítica en especial, som els artistes fallers que ho creem. Com s'accedeix a aquest ofici? Es pot dir que prové de tradició familiar o cal adquirir estudis per a ser artista faller? En principi, antigament se feia per tradició, encara que tenies que sofrir un examen per poder entrar i ser agremiat i ser artista faller. Ara n'hi ha una escola de la conselleria que tens que fer, com qualsevol ofici, uns exàmens i un parell d'anys estar en una formació professional per poder accedir. Ara se necessita un títol, antes no. Soleu anar a veure les vostres pròpies falles cremar? Si és així, què es sent al veure tant de temps de dedicació desaparèixer? A vegades ho sents, però altres vegades dius que si no se cremen, si la falla es tapa, d'això perquè se creme, perquè l'any següent tinguem més faena, si no, no en tindríem. I especialment vostè, què faci en el taller faller? De tot. Fusteria, pintura, modelatge, el que és. I el que se pot fer a part de falles també fem decoracions i fem altres coses de pintura. Moltes gràcies. De res, a vosaltres.